anem a elaborar un altre tipus d'arròs, en aquest cas un risotto. Els ingredients són sal, pebre, ceba, alls, mantega, bolets, formatge parmesà, arròs arborio i brou de pollastre. Començarem a fer el risotto, que en primer lloc posarem mantega, la desfarem una miqueta, afegim la ceba i la courem fins que estigui transparent. No ens oblidem mai de tirar la sal i afegirem els alls. Enrossirem una miqueta i afegirem els bolets. I bé putxadet els bolets, l'arròs. Una vegada hem enrossit una miqueta l'arròs, i afegirem el caldo. I així, tantes vegades com l'arròs ho demani. Quan el caldo absorbeixi l'arròs, si a l'arròs li falta encara cocció, li afegirem més caldo. A diferència d'un arròs caldós, aquí sí que hem de remenar. I podem remenar perquè aquest arròs no treu el gluten, per tant no se'ns fa una pasta. Amb el foc mig, sempre tindrem una bona cocció del risotto. I ja per finalitzar, ratllarem el parmesà dins l'arròs. La quantitat és una mica al gust del consumidor. Si ens agrada amb molta potència de sabor, li afegirem més formatge. Que ens agrada més suau, n'hi afegirem molt menys. Retirem del foc, apaguem i li afegirem la mantega. Què és el que busquem a l'afegir la mantega? Busquem que aquest arròs ens quedi el més melós possible. Per això l'apaguem del foc. És a dir, que ens baixi la temperatura i la mantega no se'ns converteixi excessivament en oli. Perfecte.